Et dono la benvinguda a la pràctica meditativa per a connectar amb el teu espai interior, aquest espai de calma, aquest espai d'introspecció, aquest espai de seguretat i aquest espai de sanació. Com sempre, per començar adoptarem una postura còmoda, sense pressa. Acomoda't. Pots fer un parell de respiracions profundes, omplint l'abdomen, omplint el pit, expulsant l'aire lentament. Inhales lentament i expulses l'aire i expulses les tensions sense presses. Permets que el cos s'acomodi més i més amb cada nova respiració. I observes de nou la teva postura per a observar si és la més còmoda possible o si has de modificar-la d'alguna manera. T'acomodes. Si t'has estirat, et deixes anar, t'acomodes al màxim possible. Si has optat per una posició asseguda, et deixes anar fins a mantenir la tensió justa per a mantenir la postura. Molt bé. Lentament deixes anar la respiració i dirigeixes la teva atenció a la part baixa de la pelvis, aquell primer chakra arrel. La teva atenció dirigida a la part baixa de la pelvis, el teu chakra arrel. I des d'aquest punt, independentment de la teva postura, imagina una arrel que arriba fins a la terra i s'hi endinsa. Imagina com des d'aquest punt t'arreles a la terra. I l'energia de la terra va ascendint cap a aquest primer chakra, cap a aquest chakra arrel. Notes l'energia d'aquest punt. Una energia que segueix ascendint fins a un parell de dits per sota del teu melic. Baix ventre, on hi ha el chakra sacre. Sents el seu moviment, la seva energia. La sanació sexual. L'energia segueix ascendint, segueix pujant des de la terra fins a arribar al plexe solar. Notes aquesta energia, notes també el seu moviment. El chakra del plexe solar, el centre del poder. L'energia segueix ascendint fins al centre del teu pit, al cor.
xacra del cor. Sents el moviment, l'energia, la sanació del cor. L'energia segueix ascendint fins al coll. Sents el moviment i l'energia al teu coll. Energia que va sanant la teva expressió, la teva veritat, el teu missatge. I l'energia segueix ascendint fins a aquell punt entre les teves celles. Fins a aquell punt que anomenem en moltes ocasions el tercer ull. Sents el moviment, l'energia en aquesta zona. Sanant la teva visió, la teva saviesa. Sents energia en aquest punt. I l'energia segueix ascendint i surt per la part alta del teu cap. Per la part alta del teu cap surt aquesta energia emergint amunt, connectant-te amb l'univers. Aquesta energia que ha començat des de la Terra, que ha sorgit de la Terra, travessa i ara et connecta amb l'univers. I alhora te n'adones que a través d'aquesta part alta del teu cap entra en tu l'energia provinent de l'univers que entra en tu. I va baixant energitzant també tots els punts. Energia entre les celles. Segueix avall, energia al coll. Segueix baixant, energia al centre del cor. Segueix baixant, energia al plexe solar. Segueix baixant, energia al xacra sacre. Segueix baixant, energia a la part baixa de la pelvis. L'energia segueix baixant fins a connectar amb la terra. Prens consciència d'aquesta energia que puja de la terra, et travessa i et connecta amb l'univers. I prens consciència d'aquesta energia de l'univers que et travessa i et connecta amb la terra. Una energia que s'eleva des de la terra i una energia que descendeix des de l'univers.
I ara, visualitza el teu nucli com si al teu centre hi hagués un espai buit. Un espai buit que ha quedat net després de tota aquesta feina realitzada. Aquestes energies han anat netejant tot aquest nucli. I ara et sents en calma, en pau, i et permets descansar. Sense esforç, permets que aquest espai s'ompli de l'energia daurada de la Terra. I també permets que s'ompli de la llum blanca que arriba a tu des de l'univers. Somriu internament mentre l'energia flueix cap a aquest espai que has creat. Sents com l'energia t'omple. Sents aquest espai interior ple de l'energia de la Terra i de l'energia de l'univers. I aquestes energies unides, barrejades, van irradiant des d'aquest punt, des d'aquest espai interior, van irradiant i van sanant tot el teu interior. Des d'aquest espai interior, l'energia ho cura tot, ho sana tot. I des d'aquest punt que va irradiant aquesta energia, vas sentint aquesta agradable sensació de benestar. Una agradable sensació de lleugeresa. Una agradable sensació de connexió, de comunió, que et permet anar-te deixant anar més i més. I a través del xacra corona de la part alta del cap, t'eleves amunt. Des de la part alta del cap t'eleves amunt, cap a l'espai i més enllà. On no hi ha res, absolutament res. Senzillament et sents en comunió. Senzillament gaudeixes de l'estat i l'experiència. Senzillament ets.
Suaument, lentament, vas arrelant-te de nou. Vas sentint-te en el teu cos. Vas sentint el teu pes. Vas sentint els dits dels peus que pots anar movent. Vas sentint els dits de les mans que també pots anar movent. I cada cop més ets conscient de la teva presència física. Alhora que mantens la consciència d'aquest espai que hi ha al teu interior, ple d'energia, de llum i de sanació. Lentament, al teu ritme, vas obrint a poc els ulls, conscient de la teva presència. I ara pots tornar lentament al dia, al moviment, mantenint aquesta presència. T'ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.